Mmm, porque sabemos lo que te gusta, te traemos las papas más sabrosas que encontrarás. Tenemos para ti hot dog, salchipapas, papicarne, papipollo, completas y recompletas. Ahora con la bebida a tu gusto, salchi hot dog para chuparse los dedos. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha recuperat la gala dels campions de l'esport. Una gala que enguany torna a la presencialitat i les instal·lacions de Can Salvi han estat l'escenari de l'acte que ha presidit l'alcalde de la ciutat, Enric Llorca. Reconeixement als esportistes locals i entitats que tant a nivell individual com col·lectiu han aconseguit algun títol durant la temporada. Ha estat un any difícil, amb restriccions i limitacions, però el vostre caràcter, la vostra força i la vostra capacitat de superació us ha permet tancar amb grans èxits la temporada. Així mateix, esportistes d'elit, Sant Andreu com Xavi Artigas, pilot de Moto3, Jordi Morales, campió del món de tenis taula, Alec Rodríguez, pilot de Supermoto Road, o les germanes campiones de Catalunya d'esgrima, la Júlia i la Maria Castanyo. Tots ells tenen un denominador comú, competeixen tant a nivell nacional com internacional. I això ha merescut un reconeixement per part del consistori. Una gala que no ha volgut oblidar la col·laboració que la comandància de la Guàrdia Civil té amb la ciutat, cedint les seves instal·lacions esportives a entitats locals. També el club de hockey pel seu 50è aniversari. De fet, va ser l'any passat, però on la pandèmia no es va poder celebrar, i aquest any és el seu 51è aniversari. Amb han rebut una menció per part de l'alcalde.